Vols explicar-nos les teves vacances? Vine amb les teves fotos o el teu vídeo a l'Estació Central. Envia'ns un correu electrònic a estaciocentral@televisió-cat o truca'ns al 93 297 28 20. Aviat iniciarem el trajecte. Ens acompanyaràs? Vacaciones de verano para mí, caminando por la arena junto a ti. Ja ho sabeu, si voleu explicar-nos les vostres vacances o el viatge ideal que heu fet i que us agradaria compartir amb tots els hospitalencs i amb nosaltres també, doncs truqueu-nos i us convidarem al programa i així també donarem idees, ara que molta gent està pendent de saber què farà durant les vacances d'estiu. Nosaltres ara seguim a l'Hospitalet perquè del 3 al 5 de juliol la Casa Gallega celebra les festes de Santiago, una festa que evidentment també té ressò a l'Hospitalet, que té una gran comunitat gallega, i ara que esteu convidats tots els ciutadans de la vila, jo també, semblo de la vila del poble, no, de l'Hospitalet. Vaja, ja veiem que començo així una mica accidentada. Us presento el Cristian Vázquez, que és membre de la Junta Directiva de la Casa Gallega, benvingut. Hola, bon dia. I també l'Alba González, que és sòcia també de l'entitat i que l'acompanya, benvinguda. Gràcies. A veure, què hem de fer? Què hem d'explicar? Del 3 al 5 de juliol, com diem, el Parc de l'Alhambra es convertirà també o recollirà una mica l'essència de la Galícia, que de moment us queda una mica lluny, però que sentirem més a prop aquests dies, no? Exacte, intentarem portar una miqueta d'allà per portar-la aquí a tots els gallecs que som aquí a l'Hospitalet, que són molts. I bueno, farem diverses activitats, mostres de folklore, tant de Galícia com d'Andalusia, per tota la gent que vulgui assistir. N'hi haurà un concert demà per la nit, també per la nit n'hi haurà un seran, que us explicarà després l'Alba si vols el que és. I bueno, també diumenge n'hi haurà jocs per nens, ja que tenim un grup de nens també bastant gran. I bueno, una petita mostra del que és Galícia. Què se celebra en aquests dies? És a dir, la festa de Santiago per vosaltres, per un gallec, què significa? La festa de Santiago, bueno, per nosaltres realment el que fem és celebrar la nostra festa, no? Galícia s'identifica amb Santiago sobretot, per tant la festa de Santiago. I bueno, realment és celebrar que seguim un any més lluitant pel que és la nostra cultura fora del que és la nostra terra, no, Galícia? Perquè podrem, com deies, hi haurà diferents activitats durant aquests 3 dies de festa. Parlàvem de la música i menjar tradicional, que seran segurament els eixos sobre els que pivotaran totes les activitats, tot el programa d'activitats de la Casa Gallega. Música, comencem pel concert, per exemple, de demà a la nit, que és molt... que per vosaltres segurament és el plat fort, entre cometes, sobretot pels més joves. Sí, bueno, realment és el... Bueno, joves i més grans, o sigui, realment el concert de demà és d'un grup gallec, de folklore gallec, que es diu Bahamón de la Massi Romero. És un grup, bueno, pel meu gust boníssim, no? Diversos premis, tant individuals pels 3 nois que componen el grup, com grupals. Després també molt d'humor dins l'escenari, molta teatralitat, bueno, són impressionants. Alba, i explica'm una miqueta també, li preguntàvem amb ell per la música, ell em deia també, l'Alba us explicarà una activitat que també és especial. A veure, quina és aquesta activitat i en què consisteix? L'activitat és un seran, Què és això? Un seran és que antigament la gent s'ajuntava a les cases amb panderetes, gaites i començaven a ballar i a tocar. I, bueno, demà hi haurà un seran aquí a l'Hospitalet que més o menys consisteix en això. I quin serà el punt també? El Parc de l'Alhambra? Sí. I aleshores, per exemple, vosaltres anireu, la gent de la Casa Gallega anirà amb panderetes i una mica és com improvisar, és com una trobada molt popular, no? I improvisar una mica el toc de la música i sobretot passar-s'ho bé, no? Al final és... I pot anar qualsevol persona que ens estigui veient ara i que digui, ostres, mira, jo m'agradaria apuntar-me, puc venir amb la pandereta i posar-me allà amb vosaltres? Poden o no poden? Acompanyar. Acompanyar sí. Animar-se a la festa tothom pot, no? Però sí que és veritat que tenim establertes, per exemple, n'hi ha uns cert grups que pujaran, que són especialistes en gaites i de més, i després sí que ballar i tot això és obert a tothom, no? És una festa. Tenim la música i el menjar. Què hem de fer amb el menjar, Alba? Pues menjar. Heu programat diversos trobades populars, hi haurà també una mica de degustació, vosaltres aprofiteu també per celebrar a taula, com si diguéssim, aquesta festa de Santiago? Realment hi ha el bar que tenim sempre, no? Ja anem canviant, però sempre n'hi ha un bar, i bueno, és menjar de Galícia, no? Pop a la fira i tot el que es presti per dinar vindrà
vindrà molt bé. De fet, la Casa Gallega el que fa, aquests dies són dies de festa on realment tothom us podrà veure al Parc de l'Alhambra, però durant tot el curs, durant tot l'any, s'organitzen diverses activitats, sobretot destinades a potenciar una mica i a mantenir vives les tradicions de Galícia, en aquest cas a Catalunya. Què és el que feu? Per exemple, podem cursos de gaita i a banda, perquè sí que teniu una banda, veritat? Pues sí, durant tot l'any el que es fa a la Casa Gallega és els caps de setmana ens reunim per fer classes, s'ensenya a tocar la gaita, el tambor, els diferents instruments i també per ballar. Hi ha 3 grups de petits, mitjans i més grans i fan, ballen. I hi ha un professor que ens... I per vosaltres, vosaltres sou nascuts aquí, els dos, però sou de les generacions també més joves, és important mantenir tot aquest esperit, tota aquesta herència familiar, malgrat que sou lluny de Galícia, però és important mantenir aquest lligam, ni que sigui simbòlic, amb la vostra terra d'origen? Jo crec que sí, que és molt important perquè, com tu has dit, estem molt lluny i si no es fessin aquestes activitats, la cultura gallega aquí no quedaria marcada. I jo crec que sí, que és molt important, sobretot perquè és la terra dels nostres pares. Clar, tot això es porta a la sang, no? Clar, són les nostres arrels i de les arrels ningú pot fugir, no? De fet, suposo que també viu d'una manera molt especial en el vostre cas el fet de parlar... Vosaltres, per exemple, parleu gallec, els dos? Jo sí. Tu sí? Jo amb els avis. Així una mica, no? Clar, és a dir, tu en el teu cas parles gallec, castellà, català... Sí, bueno, és una miqueta més... No sé, el fet de, clar, anar-te de Galícia, els meus pares, per exemple, mon pare ja sap parlar català també. És a dir, t'has d'obrir a tot i... Han fet molt el trànsit, no? Exacte. I, bueno, t'has d'acostumar a... Jo, si sóc fill de gallec, doncs parlaré gallec amb mon pare, que se sent molt còmode parlant gallec, i a sortir de casa català, que per això estem a Hospitalet, Catalunya. Clar, de fet també suposo que el dia a dia, ara parlem d'aquests 3 dies de festa, però que totes les activitats i les diferents històries que munta la Casa Gallega, al final el que fa és que us trobeu molt com a casa, no? I parlar segurament surten moltes xerrades de temes de Galícia que es parlen aquí des d'una òptica diferent, des de política, futbol, fins a... De tot. Què és el que hem de fer, cap on hem d'anar, no? Exacte. Sí, bueno, la Casa Gallega és com un petit polet de Galícia, diguéssim, que has transportat aquí a Barcelona, a l'Hospitalet. I, realment és... En sentit, n'hi ha la revista que hem fet, la noia que va fer la revista fa una ressenya a com definiríem nosaltres la Casa Gallega. I, si ho veus, la majoria van posar família, no? O sigui, realment som una petita família que ha vingut des de Galícia i estem allà a esforçar-nos per mantenir la cultura. I on es menja millor? Aquí? Amb quin menjar us quedeu? Tu, que si no... Tu amb quin menjar et quedes? Amb el català o amb el gallec? Amb el gallec. Amb el gallec. Bueno, una barreja seria perfecta, no? Però amb la Galícia es menja molt, molt bé. I molt. Es menja molt. Escolteu, nois, doncs nosaltres res, sobretot recordar que des del dia 3, és a dir, des de demà fins diumenge, hi ha festa a l'Hospitalet, en aquest cas festa gallega, que tothom està convidat al Parc de l'Alhambra i res, algun missatge més voleu donar, que s'apuntin, que s'animin i que coneguin una mica més Galícia. Exacte, sí, la finalitat de la festa és aquesta, no? Transmetre una miqueta de la cultura gallega aquí a l'Hospitalet. I si em permets voldria felicitar l'Eva Rubia, que és la nostra cap de banda, que es casa el 8 d'agost a Galícia, i des d'aquí una abraçada molt forta per ell, pel seu futur marit. Això és la família també, Doncs res, d'aquí una felicitació també molt gran per l'Eva, que s'ho passi, que comenci una nova vida i que continuï tenint aquest eix també, aquest doble eix, el de Catalunya, l'Hospitalet i Galícia. Exacte. Perfecte, nois, moltes gràcies, d'acord? Que us vagi molt bé la festa. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres ara tornem a connectar amb en Marc